Hola, bon dia. Soc la Margaret Creus, soc pediatra d'atenció primària del CAP de Gramunt i avui us parlaré de les teràpies avançades. He de dir que no soc experta en aquest camp. Tot l'aprenentatge que he fet ha estat totalment autodidacta. I després també us vull dir que això està canviant molt ràpidament. I és possible que algunes de les coses que avui us expliqui aquí, d'aquí uns dies, ja resultin obsoletes, perquè és un camp que està anant molt, molt, molt ràpid. Començaré explicant què són les teràpies avançades. Bàsicament, aquí em centraré només en les teràpies gèniques i les teràpies cel·lulars. Són tractaments molt innovadors que es basen en l'ús de gens, en el cas de les teràpies gèniques, o bé en cèl·lules, en el cas de les teràpies cel·lulars, i això s'utilitza per prevenir o tractar diferents malalties. La seva rellevància es deu al seu alt potencial per a convertir-se en el que es diu els tractaments personalitzats. I realment actualment estan revolucionant la medicina al postular-se com a noves estratègies terapèutiques de malalties que fins al moment actual no tenien altres tractaments més eficaços. En aquesta següent diapositiva us passo una notícia que ha passat com bastant desapercebuda i que jo penso que té una rellevància molt important que ens pot donar una idea de la magnitud, de la importància i de la rapidesa amb el que tot aquest terreny està avançant, no? I és que, si bé un dels objectius de l'enginyeria genètica present és crear nous gens sintetitzats artificialment en laboratori com a mitjans per prevenir malalties o per produir nous medicaments, doncs això s'estan fent passos més endavant fins al punt de que han estat sintetitzats utilitzant una tècnica que després us explicaré, que s'anomena CRISPR. Doncs s'han sintetitzat dues bases de nucleòtids artificials que s'han mantingut de forma estable dins d'una bactèria, concretament l'Escherichia coli, després de ser insertada en el seu genoma. I fins i tot s'ha pogut obtenir d'aquesta manera una nova proteïna sintetitzada d'una forma artificial. Per tant, podem veure com s'ha generat la capacitat de crear nous gens en capacitat per dotar els éssers vius de noves funcions. I això és una cosa absolutament revolucionària, perquè ens permet dotar, canviar la naturalesa humana, protegint-nos de malalties i dotant-nos a la nostra espècie de característiques que fins ara no ens eren pròpies. És a dir, això obre un ventall de possibilitats amb els conseqüents dilemes de caràcter ètic i moral. Aquesta notícia sí que és més coneguda perquè realment va ser un revulsiu. Aquest és un científic japonès que es diu He Jiankui, que en el 2018 va declarar en un vídeo a YouTube, que teniu aquí el link, haver aconseguit el naixement de dues nenes, una que es diu Lulu i l'altra que es diu Nana, que estaven modificades genèticament per ell i pel seu equip per fer-les immunes contra el virus de la sida, que era la malaltia que patia el seu pare. Uns mesos més tard es va confirmar el naixement d'una tercera nena, també modificada genèticament. Per tant, es tracta del primer cas de biomillorament humà mitjançant la modificació genètica de la línia germinal, que això és una línia vermella en el moment actual a l'hora d'aplicar les teràpies gèniques. A poques hores de fer aquesta publicació, es van aixecar les primeres veus crítiques dins i fora de la comunitat científica i la condemna va ser unànime. I la Universitat de Shenzhen, que inicialment li va donar suport a la seva investigació, ràpidament se'n va desdir. Doncs aquesta tecnologia actualment és poc segura, és irresponsable, és arriscada i és immoral. De fet, aquest senyor actualment està condemnat a presó. Ens situem a l'any 2019, el 31 de desembre, que es va detectar per primera vegada el brot de la Covid-19 a Wuhan. La gravetat d'aquesta situació va portar a que realitzés un gran esforç per part dels estats i dels laboratoris per a desenvolupar una vacuna que fos eficaç contra la Covid-19. Bé, tot això no és res nou, ja sé que tots ho sabeu, no? Però sí que és cert que es va aconseguir una vacuna en temps rècord, en menys d'un any, i sense que això comportés cap afectació dels estàndards habituals de qualitat, de seguretat i d'eficàcia.
El que és interessant és quan analitzem els tipus de vacuna, perquè realment una de les vacunes que hem posat doncs, és típicament un prototip de teràpia gènica. Si les analitzem, tenim per una banda les vacunes d'ARN missatger, que és la més coneguda, és la Pfizer, no? Que aquí el que es basa és d'introduir dins de les cèl·lules un RNA missatger que codifica una proteïna, que és la proteïna S, que és la que utilitza el virus del SARS-CoV-2 per infectar les cèl·lules. Doncs aquí s'introduïx dins d'una capa lipídica aquest àcid nucleic, aquest ARN missatger. Aquesta vacuna no té precedents, és nova, d'acord? No hi ha cap vacuna prèvia que contingui, que s'hagi utilitzat aquesta tecnologia. Ara bé, la següent, que és la que utilitza vectors vírics, que és la de l'AstraZeneca i la de la Janssen, això ja és teràpia gènica pura i dura. Aquí el que es fa és introduir dins d'un vector víric un fragment d'ADN que codifique per la proteïna S del coronavirus. És a dir, s'introduïx aquest virus dins de l'organisme, modificat genèticament, i dona les instruccions perquè les nostres cèl·lules fabriquin un ARN missatger que posteriorment codificarà per aquesta proteïna S contra la qual ens immunitzarem. Aquesta vacuna només té dos precedents que són molt, molt nous. Un és contra la vacuna de l'èbola, que és molt recent, i després també s'està assajant contra el virus del Zika. I finalment tenim les proteïnes, les basades en proteïna, que aquestes ja són més conegudes, doncs hi ha la hepatitis A, la B i la grip, que ja es basa en això, que el que introduïm són fragments de proteïna S. D'acord? És a dir, aquí tindríem per una banda el virus amb ADN modificat, aquí el vector víric, amb el fragment d'ADN que ens interessa, com s'introduïxen dins de les cèl·lules, es genera aquest ARN missatger. Aquí ja tenim les vacunes d'ARN missatger que complementen a les anteriors, que aquí s'introduïx directament ARN missatger, que dona les instruccions per a la síntesi de la proteïna S, que és reconeguda per les nostres cèl·lules i que són capaces llavors de generar anticossos i immunitat celular a partir de les cèl·lules T. És a dir, hem estat utilitzant realment teràpia gènica en aquestes vacunes, especialment en el cas de la... S'ha parlat molt de la Pfizer, no? Però realment ha estat la de l'AstraZeneca. Bé, la paraula genòmica ja té uns quants anys d'antiguitat, doncs va ser descrita per primera vegada per un genetista nord-americà que es diu Thomas Roderick, que bé, va descriure la genòmica com un camp de la biologia molecular que estudia l'estructura, la funció, l'evolució i el maneig dels genomes. Entenem com genoma a tota la informació genètica que conté un individu, que majoritàriament està situada dins dels nuclis de les nostres cèl·lules en forma d'ADN, però que hi ha un petit tant per cent que no es pot obviar perquè hi ha malalties que són d'herència mitocondrial, no? Que es basen en aquest tipus d'herència, perquè un 0,2% d'aquest material genèmic està situat dins de les mitocòndries. Llavors, tenir accés a la informació del genoma és el que es coneix com a seqüenciar un genoma, i això és molt important perquè ens permet identificar les bases moleculars d'algunes malalties, dels seus mecanismes de control, dels seus efectes, i ens permet també dissenyar tractaments més específics. Realment la genòmica és una ciència que és pluridisciplinar perquè heu de pensar que barreja, utilitza una gran quantitat de dades i, per tant, necessita d'un sistema de bioinformàtica que cada cop ha de ser més potent. De fet, en aquest treball, que és del 2015, doncs es fa una comparació de les grans fonts generadores de Big Data i de fet, la genòmica és de la que precisa de més capacitat de gestió de dades. Si les compares, per exemple, amb la ciència astronòmica o, per exemple, si tu vols monitoritzar, per exemple, les xarxes socials, els continguts de les xarxes socials, etc. I llavors doncs, el que conclou aquest treball és que a nivell d'emmagatzematge, distribució i anàlisi de dades, les necessitats que planteja la genòmica són molt importants i, per tant, doncs, caldrà fer un gran esforç per estar preparats pels reptes doncs, que s'aproximen. I ara sí, ja ens centrem directament en la teràpia gènica i la teràpia celular. Començaré parlant de la teràpia gènica, que va molt de pressa. Tot
Bé, vale. Doncs amb la teràpia gènica, que aquí hi ha dues vessants. Per una banda, el que és la teràpia gènica no dirigida i la teràpia gènica dirigida o edició genètica, que és fonamenta amb aquesta tècnica que us he esmentat, que es diu CRISPR. I amb una segona banda parlarem de la teràpia celular, que aquesta és més coneguda. Aquesta sí que ja s'està utilitzant bastant més en clínica, a diferència de la teràpia gènica, que encara és com bastant excepcional, excepte en el cas d'aquestes vacunes que hem tingut per la Covid-19. Aquestes dues estratègies permeten el desenvolupament del que se'n diu tractaments personalitzats, la medicina de precisió que segurament heu sentit parlar. Aquí, simplement un repàs per situar-nos una mica en el camp de la genètica. Sabem que el genoma o el material genètic és l'estructura que conté la informació necessària perquè el nostre organisme funcioni. Aquest material genètic està composat per dues cadenes d'àcid nucleic que estan distribuïts en una doble cadena helicoidal i que estan empaquetats dins d'unes estructures que s'anomenen cromosomes. I els éssers humans doncs, tenim 46 cromosomes en total, 23 parelles, 22 que s'anomenen cromosomes autosòmics i dos que són cromosomes de caràcter sexual, XX per les dones i XY pels homes. I llavors aquestes cadenes d'ADN contenen el que se'n diu gens. Els gens són les mínimes unitats d'informació i cada un de nosaltres hereda doncs, una còpia del gen del pare i una altra còpia del gen doncs, de la mare. Aquests parells de còpies s'anomenen al·lels. I l'ADN és el que conté doncs, el codi genètic que nosaltres utilitzem per poder sintetitzar les proteïnes i per poder controlar el funcionament dels altres gens. Com funciona aquest mecanisme des de la informació genètica a la codificació de proteïnes? Doncs passa per dues fases. Per una fase de transcripció, de manera que l'ADN es transforma en un, es copia cap a un ARN missatger, és a dir, perquè les cèl·lules puguin fabricar les proteïnes, aquesta informació de l'ADN es trasllada des del nucli fins al citoplasma, on hi ha un sistema de maquinària celular que sintetitzen les proteïnes. Llavors, aquest ARN missatger seria el primer pas i cada gen que es transcriu està regulat per una part anterior al gen que s'anomena promotor i que conté la informació necessària per activar o desactivar el gen que regula. La informació que codifica per una proteïna no està col·locada de forma contínua, sinó que s'alternen la seva seqüència amb diferents segments, uns que codifiquen per proteïnes i d'altres que no. Els que ens codifiquen per proteïnes s'anomenen exons, són els que ens contenen la informació més important, i els altres s'anomenen introns. Per tant, un cop sintetitzat l'ADN a ARN missatger, es produeix el que se'n diu una sèrie de trencaments o splicing, de manera doncs, que es quede simplement la part dels exons, una cadena d'exons, que són els que, per un sistema de translació, acabaran donant les proteïnes que són les que ens interessen pel bon funcionament del nostre organisme. La teràpia gènica consisteix en la transmissió de material genètic a les cèl·lules per tractar una determinada malaltia. I les modificacions que s'introdueixen tenen com a objectiu suplir o reparar els danys en la seqüència gènica de les cèl·lules dels pacients que s'han produït en forma de mutacions que són adquirides o bé per mutacions que són hereditàries. Inicialment, els primers treballs en teràpia gènica doncs, anaven destinats a tractar aquestes malalties hereditàries que en diem monogèniques, que tenen alteració d'un únic gen, que serien bàsicament tot el ventall de les malalties rares. No? Però actualment doncs, ja s'està treballant per tractar d'altres malalties que són molt més comunes, que són plurifactorials, no? Que són poligèniques i que no són hereditàries, com serien, per exemple, diferents tipus de càncer o les malalties cardiovasculars. Llavors, com us he explicat en el cas de l'article que va publicar l'investigador xinès, doncs, es poden utilitzar tant en cèl·lules somàtiques com en cèl·lules germinals, però en cèl·lules germinals doncs, ja la cosa està doncs, que hi ha un debat ètic important i que de moment doncs, és una línia vermella que no s'hauria de trepitjar. De fet, ja hi ha empreses als Estats Units que s'estan publicitant com a empreses d'edició genètica de recents nascuts a mida, no? Pues amb els ulls d'un determinat color, amb la constitució d'una determinada manera, amb un temperament X,
evidentment és publicitat, però vull dir que aquí ja comença a haver un model de negoci que s'haurà de veure com es gestiona, perquè en aquest moment ens trobem en fases molt prematures, però que això anirà cap aquí. Bueno, jo estic segura que això anirà cap aquí. O sigui, en aquest moment és un terreny prohibit, però bueno, jo estic segura que això progressarà i s'acabaran dissenyant nens una mica a mesura dels gustos dels progenitors. Aquesta teràpia gènica es pot fer de dues formes, in vivo o ex vivo. In vivo, que ho teniu aquí a l'esquerra, doncs s'introduixen les còpies del gen terapèutic, s'inserten dins d'un ADN víric, dins d'un vector víric, i això s'introdueix al pacient, no? I aquest ADN mixte doncs, arriba als teixits diana. I la teràpia ex vivo, doncs, el que es fa és introduir les còpies del gen que volem que ens interessa dins de l'ADN d'un virus. S'extreuen per una altra banda cèl·lules dianes del propi pacient. Aquestes cèl·lules es cultiven en un mitjà adequat, es barregen amb aquests virus, amb aquests virus de modificats genèticament, es cultiven, aquestes cèl·lules s'infecten, es modifiquen genèticament i s'introduixen dins del cos. I dins del cos, aquestes cèl·lules modificades genèticament produeixen la proteïna que ens interessa. Quan parlem de teràpia vírica, doncs hem de tindre en compte cinc factors importants. Per una banda, quin és el gen terapèutic que ens interessa per tractar la malaltia, quins tipus de vectors utilitzarem, quines són les cèl·lules diana, com les administrarem i s'ha de disposar d'un model animal. Aquest últim apartat és molt interessant perquè vosaltres sabeu doncs, que hi ha tots aquests partits animalistes que estan en contra de la utilització de models animals en experimentació de laboratori. Pues fixeu-vos si està avançat tot el tema de tot aquest tipus de tecnologia que actualment s'estan aconseguint suplir aquests models animals per organoides sintetitzats en laboratori. És a dir, doncs es fabrica un fetge, es fabrica un rinyó, es fabrica una retina, es fabrica un cor i els assajos es fan amb aquests organoides. O sigui, això ja és una cosa que s'està realitzant. És més dificultós, però ja s'està començant a realitzar perquè les normatives cada cop són més estrictes en aquest sentit. Quan parlem del gen, el primer apartat, el gen terapèutic, doncs, en aquest cas, doncs, el que fem és introduir el gen d'interès que codifiqui per la proteïna que no se sintetitza de forma adequada o que no existeix en aquella persona que està malalta. Això és relativament fàcil en totes aquelles malalties hereditàries que són de caràcter monogènic. Per exemple, en el cas de la fibrosis quística, doncs s'introduirà la còpia correcta del gen anòmal que provoca la malaltia. És un cas típic en el que els pacients amb fibrosis quística doncs, es poden beneficiar d'aquest tractament. No sé si heu llegit recentment la notícia també de la distròfia muscular de Duchenne, doncs, també és una malaltia que té una herència monogènica, doncs, també s'està treballant amb una teràpia gènica per a aquest tipus de pacients. I crec que vaig llegir que no sé en quin hospital doncs, ja s'havia començat a aplicar aquest tipus de tractament. Aquests gens d'interès doncs, van regulats per una seqüència prèvia que se'n diu promotor, que regula el gen a expressar. Aquests promotors el que fan és dirigir l'expressió d'aquest gen a cèl·lules o teixits molt específics, per exemple, els hepatocits, les fibres musculars o el teixit cardíac, però hi ha d'altres promotors que permeten l'expressió del gen a la vegada a múltiples teixits de l'organisme. I llavors, per tant, en funció de la malaltia a tractar, aquest gen terapèutic anirà dirigit a les cèl·lules diana d'un teixit específic, per exemple, les cèl·lules epitelials del pulmó en cas de la fibrosis quística o les fibres musculars en cas de les distròfies musculars. I per això també s'ha d'utilitzar doncs, una via d'administració que sigui la més adequada, que dependrà doncs, del vector, dels teixits diana o de la malaltia que es vulgui tractar. Això vull dir doncs, que s'administrarà doncs, directament, per exemple, en el cas de les malalties de retina, directament a la retina o en el cas de, per exemple, de distròfia muscular, doncs, directament als teixits musculars o al terron sanguini en funció del tipus de malaltia que es vulgui tractar. Els vectors poden ser virals, però també poden ser no virals.
Una cosa que s'ha de tindre en compte quan parlem dels vectors és que aquests han de ser capaços d'introduir d'una manera eficient el material genètic dins de les cèl·lules diana i han de no activar el sistema immunitari de defensa. Llavors, dins dels vectors virals, doncs, bàsicament es treballa amb aquests quatre tipus de vectors. Els retrovirals, els lentivirals, els adenovirals i els que se'n diu adenovirus associats. I els vectors no virals són els plàsmids. Els plàsmids es troben en determinades cèl·lules procariotes i són estructures circulars d'ADN de doble cadena i aquí s'inserta el material genètic que ens interessa introduir dins de les cèl·lules dels hostes a tractar. Si em veia la diapositiva anterior, els quatre vectors virals, aquests, els retrovirus, els lentivirus, els adenovirus i els adenovirus associats, poden ser de dos tipus en funció d'on s'integren. Els retrovirals i els lentivirals s'integren dins dels nuclis de les cèl·lules i s'anomenen integratius i, en canvi, aquests que són els adenovirus i els adenovirus associats són extranuclears, és a dir, són fragments d'ADN que no s'incorporen dins del nucli de les cèl·lules. És una petita diferència, però que és interessant conèixer-la. Bé, finalment, com us he comentat, doncs ha d'haver models animals o organoides per estudiar doncs aquestes teràpies gèniques i això es fa amb models de laboratori i correspon al que quan es fan els assajos s'anomenen fases preclíniques d'un assaig clínic. Un cop es demostra en models animals que aquests medicaments són segurs i són eficaços, doncs es passa en assajos clínics en humans, que són aquestes tres fases, que, com veieu, doncs aquí ja s'avalua, es perfila més el nivell de seguretat d'eficàcia i també la dosificació i a mesura que es progressen les fases, el nombre de pacients que recluten cada cop és més gran. Finalment, doncs, si s'arriba a una fase 3, la validació d'aquests tractaments correspon a les dues grans agències reguladores, la FDA americana i l'Agència Europea del Medicament. Tractaments que s'han fet amb teràpia gènica, doncs això ja és una realitat. A part de la vacuna de la Covid, que ja tots coneixem, doncs s'ha tractat la immunodeficiència combinada severa, que fins no fa gaire es feia en trasplantament de moldós i ara tenim una teràpia gènica que és útil per tractar aquest tipus d'immunodeficiències severes i això es fa ex vivo. Aquí el que es fa és agafar cèl·lules del moldós d'aquests nens, s'infecten per un virus portador de la seqüència mutada que ocasiona aquesta malaltia en aquests nens i un cop aquestes cèl·lules són cultivades i són infectades per aquest vector, doncs s'injecten normalment en aquests nens i el seu moldor recupera la funcionalitat de crear la síntesi de proteïnes necessàries per no emmalaltir. Una altra malaltia que també s'està tractant o que es comença a tractar amb teràpia gènica seria la hemofília. En aquest cas, el vectovir és una teràpia gènica que és in vivo, és a dir, aquí s'administra directament el vector viral als pacients. I després també l'hemorràgia congènita de Leber, que també aquí el que es fa és injectar un adenovirus portador de la seqüència mutada que tenen aquests pacients, concretament el gen RP65, i això s'injecta a la capa subretiniana, s'infecten les cèl·lules de la retina i les cèl·lules incorporen aquest gen i són capaces de sintetitzar les proteïnes que anteriorment no podien. O sigui, això ja s'està fent a la pràctica clínica. Jo conec bé les distrofis de retina i aquí a Catalunya devem tindre ja 7 o 8 pacients tractats d'hemorràgia congènita de Leber. I ara us passo a explicar una cosa que ha estat un descobriment absolutament revolucionari i això ho està canviant tot, però absolutament tot, i jo crec que aquí veurem coses molt, molt importants en els propers anys, no només per les malalties hereditàries, sinó també per moltes malalties que són molt més freqüents, que és la tècnica d'edició que se'n diu CRISPR. Aquesta és una teràpia gènica dirigida i que aquí podríem dir que s'ha de fer una mica d'història per entendre com ha anat aquest descobriment. Per una banda, dir que en l'any 1987, això ja fa gairebé 30 anys, doncs es va descobrir que hi havia unes regions de l'ADN que repetien
una determinada seqüència d'una manera regular, doncs, es va observar això. El que passa és que no se sabia això què volia dir. En el 1993, un investigador espanyol, l'equip del Francis Mújica, que està a la Universitat d'Alicant, és un biòleg, va publicar un article, que és aquest que teniu aquí, en el que bueno, ells van observar que en unes cèl·lules procariotes, unes arquees, van observar doncs, que el seu ADN també presentava aquestes seqüències que estaven repetides d'una forma regular. Ells no estaven buscant res en especial, ells simplement estaven estudiant aquestes cèl·lules procariotes perquè van veure que eren uns organismes que eren capaços de viure en condicions d'extrema salinitat i volien veure com era possible que aquests organismes podien viure en aquestes condicions. Doncs, estudiant això, doncs ells van veure que observaven també aquest tipus de repeticions, però que tampoc sabien molt bé què volia dir, no? En el 2002 això va tindre un nom, se'ls va dir CRISPR. CRISPR és un acrònim que vol dir repeticions palindròmiques curtes agrupades regularment espaiades. El Francis Mújica, que és una persona molt curiosa, doncs va continuar investigant perquè l'intrigava molt saber quin significat tenien aquestes estructures. I va arribar a la conclusió doncs, que aquests fragments repetits que observaven l'ADN d'aquestes cèl·lules procariotes realment corresponien a seqüències d'ADN víric. És a dir, va observar que aquestes bactèries, aquestes procariotes, tenien la capacitat d'immunitzar-se contra els virus i aquests virus que infectaven aquestes cèl·lules, aquestes bactèries eren capaces d'incorporar l'ADN víric dins de la seva estructura genòmica, de manera que podríem dir que és com si aquestes bactèries es vacunessin contra els virus. Bueno, aquest va ser un article que va publicar que us he de dir que van rebutjar a les revistes més prestigioses i va acabar sortint en aquesta revista, però que les revistes més importants no van acceptar publicar aquest treball. I aquest treball realment va ser revolucionari. A partir d'aquí, doncs es van desenvolupar diferents treballs que han portat al sistema d'edició genètica. Bàsicament, el que va descobrir el Francis Mújica és això. Això és el genoma d'aquestes cèl·lules procariotes, que veieu que hi ha aquest apartat d'aquí, que són zones en les que hi ha fragments d'ADN que repeteixen i entre mig hi ha aquests spicer i aquest spicer corresponen al genoma de virus invasors. I després van descobrir que en una part també d'aquest locus hi havia un gen, que se'n diu gen associat, que és capaç de sintetitzar una proteïna que té capacitat enzimàtica, que es diu Cas9. Llavors, què passa? Aquesta banda d'aquí, aquesta banda que sintetitza el que es coneix la seqüència CRISPR, sintetitza un ARN missatger. Aquest ARN missatger és un ARN missatger guia que té una doble funció. Per una banda, s'uneix en aquesta proteïna que té activitat endonucleasa i la guia contra els ADN dels virus invasors i constitueix aquest complexe i això funciona com unes tisores moleculars. Ho veureu més bé en la següent diapositiva. Aquí veiem un virus que invadeix aquestes cèl·lules procariotes, deixa anar el seu ADN, aquest ADN es fragmenta per acció d'aquest enzim en petits fragments, aquests fragments s'incorporen dins del genoma d'aquesta cèl·lula bacteriana i constitueix aquests spicers dins del genoma. Quan aquest mateix virus torna a infectar aquesta cèl·lula, doncs què passa? Que l'expressió d'aquest genoma que té memòria d'aquest virus que prèviament l'havia atacat crea un ARN precursor. Aquest ARN precursor s'uneix amb aquesta proteïna enzimàtica i escombra tot el citoplasma d'aquesta cèl·lula a la búsqueda d'aquests ADNs foranis. Quan en troba un, aquest ARN guia aquesta proteïna enzimàtica, ataca aquest ADN viral, el talla i l'inhabilita. D'acord? És així com funciona aquest mecanisme. És bé com una tisora molecular. Llavors, el desenvolupament d'aquesta tisora molecular va ser treballat i estudiat per aquestes dues investigadores que s'anomenen Emmanuel Charpentier i Jennifer Doudna. I el seu treball els va ser reconegut com el Premi Nobel de Química el 2020. A nivell de laboratori, perquè tot això s'està fent a nivell de laboratori, a nivell de laboratori com funciona? Pues es construeix una ARN guia qui pugui reconèixer la part de l'ADN que es vulgui editar. Aquest ARN s'uneix amb una proteïna enzimàtica, amb una proteïna Cas, i tot això s'introdueix dins de l'organisme.
dins de l'organisme, aquest ARN, com que està dirigit a una determinada seqüència de l'ADN escollida, pues, enganxa aquesta endonucleasa a l'ADN i talla d'una forma selectiva aquest ADN. Llavors, a partir d'aquí, el que passa és que comencen a funcionar els mecanismes naturals de reparació celular, que hi ha de dos tipus. Per una banda, és un tallar i s'enganxen sense res més. Aquí el que s'aconsegueix és inhabilitar determinades porcions del genoma, que potser no ens interessen, potser ens pot interessar silenciar una part concreta del gen, però per una altra banda, nosaltres podem introduir una part d'ADN modificat i això serà incorporat dins d'aquesta secció de l'ADN i aquest ADN que nosaltres incorporem serà capaç de sintetitzar la proteïna doncs, que aquest pacient potser doncs, era incapaç de sintetitzar i que era necessari per guarir la seva malaltia o per evitar malaltir. Aquest és el mecanisme. Això actualment s'està treballant molt al laboratori i s'està avançant moltíssim en aquest camp. Aquí us esmento una altra tècnica que bueno, em fa il·lusió explicar-la perquè realment és revolucionària, també és molt moderna, té uns 15 anys de vida i que aquí barreja enginyeria genètica, neurociència i enginyeria òptica. I consisteix en... És molt interessant perquè consisteix, per una banda, es van descobrir que hi havia unes proteïnes que eren capaces de respondre als estímuls de la llum, no? Que es diuen opsines. Llavors, el que s'ha fet és introduir un fragment d'ADN dins d'un vector víric que sintetitzi aquestes opsines. Aquestes opsines s'introdueixen dins dels teixits diana. Aquí teniu, per exemple, un model en ratolí, s'introdueixen dins del sistema nerviós central d'un ratolí. Aquestes cèl·lules nervioses són capaces de sintetitzar aquesta proteïna, que és l'opsina. S'introdueix un cable de fibra òptica, ja sé que és una mica bèstia el que dic, però bueno, és el que expliquen els treballs com s'ha fet. Doncs introdueix una fibra òptica dins del crani d'aquesta pobra rateta i emeten un feix de llum i amb aquest llum aquestes opsines obren uns canals iònics i provoquen excitació o inhibició neuronal, de manera que es poden estimular o inhibir determinats feixos neuronals. D'aquesta manera, doncs, això ha permès estudiar el funcionament de feixos de neuronals a demanda, no? perquè clar, les neurones no tenen opsines, sinó que només presentaran opsines aquelles neurones que hem escollit que la fabriquin. No? D'aquesta manera podem modificar i estudiar el funcionament del sistema nerviós central. I això s'està estudiant, per exemple, al Parkinson, malalties neurodegeneratives, epilèpsia, diferents tipus d'addiccions i fins i tot qüestions de comportament com és l'agressivitat. I us he de dir que hi ha in vivo s'ha fet en un pacient. Perquè, clar, aquí veieu que s'ha de fer una petita craniotomia, que la gent que ho fa diu que és molt poc invasiu, però bueno, no deixa de ser una craniotomia i, per tant, un dels teixits diana d'estudis la retina, perquè aquí no cal col·locar cap tipus d'aparell. I això ja s'ha fet. Es va fer l'any passat a l'Institut, el professor Sagel, que està a l'Institut de la Visió de París. Es va aplicar aquesta tècnica, es van infectar les cèl·lules de retina perquè fossin capaces, les cèl·lules ganglionars de la retina, perquè en les distròfies de retina, en la retina és pigmentària, doncs el que hi ha és mort de fotoreceptors. Per tant, els fotoreceptors estan morts i no els recuperarem. Però les cèl·lules ganglionars que hi ha a sota s'infecten doncs, amb aquests virus portadors d'aquest gen. Aquestes cèl·lules ganglionars fabriquen opsina que respon a la llum. Llavors doncs, es posen unes ulleres que emeten una llum de color àmbar d'una determinada longitud d'onda, estimulen aquestes opsines i aquests pacients tenen la capacitat de recuperar parcialment la visió, molt parcialment. Són estudis molt preliminars, però ja s'ha fet en un pacient. I ara, doncs, la teràpia cel·lular és més coneguda i ja fa més temps doncs, que s'utilitza. I aquí doncs, el que utilitzem són cèl·lules com a material terapèutic per tractar o per prevenir diferents tipus de malaltia. Aquestes cèl·lules poden provenir de donants o poden provenir del propi pacient. Hem de tindre en compte que si són cèl·lules provenents de donant, doncs sempre hi ha el risc de rebuig. I, en canvi, si són cèl·lules que provenen del propi pacient, doncs aquest risc de rebuig doncs no existeix. Aquesta és una estratègia doncs, molt, molt versàtil i que ofereix solucions molt interessants en el camp de la medicina regenerativa de teixits i d'òrgans. Ara bé, s'ha de tindre en compte que són tractaments
que vulguis o no, són vius, no? I per tant, són molt hàbils i són molt influenciables per l'entorn en el que es troben. Quan parlem de teràpia celular, hem de tindre en compte que hi ha tres tipus de línies cel·lulars. Per una banda, tenim les cèl·lules mare de caràcter embrionari. Aquí el que es fa és agafar cèl·lules del blastocit que tenen la capacitat de diferenciar-se amb qualsevol tipus de teixit, no? El blastocit pot donar, és el responsable de donar les tres capes embrionàries, l'ectoderm, l'endoderm i el mesoderm, i aquí pues, deriven totes les cèl·lules tissulars que composen tots els òrgans del cos, no? Doncs aquí, per un sistema de programació, aquestes cèl·lules es poden convertir en el que vulguem, podríem dir. El que passa és que són estudis experimentals i que presenten problemes de caràcter ètic perquè s'utilitzen cèl·lules embrionàries, tenen el risc de generar teratomes o diferents tipus de neoplàsia i, per una altra banda, doncs, com que són cèl·lules provenients d'embrions, doncs, també hi ha risc de rebuig. Després tenim unes altres cèl·lules que tenen una capacitat molt similar a les que tenen les cèl·lules mares embrionàries, que són les cèl·lules pluripotencials induïdes, que aquestes us en parlaré després, perquè són també molt interessants. I després hi ha les cèl·lules mare adultes, que aquestes són cèl·lules mares que no estan tan indiferenciades com les cèl·lules mare embrionàries, no tenen aquesta capacitat pluripotencial, sinó que ja són parcialment més madures i que aquí tenim bàsicament tres grans grups. Per una banda, les cèl·lules mare hematopoietiques, que es troben al moll d'os i que són les encarregades de donar totes les cèl·lules que es troben en la sang. Després tenim les cèl·lules mesenquimals. Aquestes són cèl·lules que es poden diferenciar en teixit cartilaginós ossi i també teixit adipós. I aquestes es troben en molts òrgans. No sé si heu llegit els diaris, va haver una temporada que va sortir també les notícies, no? De guardeu les dents de llet dels vostres fills. Doncs per què? Perquè tenen cèl·lules mare de caràcter mesenquimal. Els lligaments dentaris. Llavors, doncs, són cèl·lules que es troben doncs, en els lligaments dentaris, en el moll d'os, en teixit adipós, en la gelatina de Gordon del cordó umbilical, en la membrana amniòtica, entre d'altres teixits. Aquestes cèl·lules són molt interessants perquè tenen potencial antiinflamatori, immunomodulador i també de reparació tissular. I després ja tenim altres cèl·lules que també podríem dir que estan més avançades en la seva cadena de maduració, que serien els condrocits, mioblastes, cèl·lules mare cardíaques, cèl·lules del llim corneal, per exemple, en el cas de persones que tenen determinats tipus de patologia corneal, doncs actualment s'està treballant també en el desenvolupament de cornes artificials amb aquestes cèl·lules mare procedents del llim corneal. Tot això és molt nou, perquè tot això doncs, no té 10 anys, vull dir, té 10-15 anys, no té més temps de recorregut, però bueno, s'hi està treballant. Les cèl·lules iPS. Les cèl·lules iPS va ser el descobriment d'un japonès. I aquí, doncs, aquí agafen, el que agafen són cèl·lules madures d'un pacient adult, per exemple, agafen cèl·lules de la pell i per un procés de reprogramació les converteixen en cèl·lules immadures amb la mateixa capacitat pluripotencial que tenen les cèl·lules embrionàries. D'acord? Amb la qual cosa, doncs, aquí evites tot el tema del rebuig. I això doncs, és el que et permet doncs, crear doncs, aquestes cèl·lules, aquests organoides que us he comentat anteriorment. Aquest és l'article d'aquests autors i justament Yamanaka, amb un altre autor anglès, també va rebre el Nobel de Medicina per aquest treball l'any 2012. Per tant, les aplicacions en teràpia celular doncs, és regeneració de teixits miocàrdics, en cas d'isquema d'extremitats inferiors, regeneració òssia de cartílag, reparació corneal, malalties neurodegeneratives, regeneració de pell. En alguns casos doncs, ja s'està fent, en d'altres doncs, encara està en fase més experimental. I després també hi ha com a teràpia de malalties inflamatòries autoimmunes, per exemple, en el cas de fístules perianals i rectovaginals, doncs, ja fa uns anys que s'està fent, artritis reumatoide, artrosis, també s'està estudiant per la diabetes tipus 1, en tractar la malaltia de l'ampel contra el receptor i també hi ha estudis en el tractament que s'ha utilitzat en el tractament del distret respiratori de pacients amb Covid-19. Llavors, aquí en aquest gràfic simplement assenyalar-vos una mica les diferències entre teràpia gènica i teràpia celular. Per una banda, la teràpia gènica el que fa és transferir material genètic a cèl·lules del pacient i, en canvi, la teràpia celular el que es fa és utilitzar cèl·lules com a material terapèutic. L'objectiu, en el cas de la teràpia gènica, és suplir o reparar
danys en la seqüència genètica de les cèl·lules de l'individu produïts per mutacions, i en el cas de la teràpia cel·lular s'intentaria tractar cèl·lules modificades per realitzar funcions diferents a les seves funcions essencials en l'organisme i per tractar o prevenir malalties. Les aplicacions en el cas de la teràpia gènica són malalties monogèniques, però també és veritat que s'està utilitzant en tractament amb càncer. Per exemple, aquest CAR-T doncs és un tractament que s'està utilitzant amb diferents càncers per estimular el sistema immunitari i adreçar-lo contra determinades cèl·lules tumorals. I en el cas de la teràpia cel·lular, s'utilitza medicina regenerativa, malalties inflamatòries, malalties autoimmunes. I en el cas dels reptes, en el cas de la teràpia gènica, cal millorar els processos de generació dels vectors virals. S'ha de disminuir al mínim la immunogenicitat dels vectors que són transportadors. Cal millorar l'eficàcia i la disminució de la toxicitat d'aquests vectors no virals. Cal optimitzar la teràpia gènica dirigida, la teràpia gènica CRISPR, com a alternativa a la teràpia gènica no dirigida. I en el cas de la teràpia cel·lular, els reptes són conèixer millor els mecanismes d'acció, millorar l'eficàcia terapèutica i hi ha una certa dificultat per avaluar l'eficàcia amb els criteris que habitualment s'han utilitzat tradicionalment per avaluar d'altres teràpies. I bé, la veritat és que en el futur la teràpia gènica i la teràpia cel·lular segurament s'utilitzaran de forma conjunta perquè moltes vegades els tractaments necessiten de les dues coses, no? I tot això et permet avançar en el que es coneix aquesta medicina personalitzada i realitzar noves estratègies terapèutiques per trobar tractaments a malalties que fins ara no disposaven de tractaments eficaços. Per tant, jo crec que estem davant d'un canvi de paradigma i que tot això estem en una fase encara molt inicial, però que s'ha obert una porta molt important que ens abocarà cap a un abordatge de malalties molt diferent al que hem estat fent ara i que, per una altra banda, també suposarà la gènesis d'una sèrie de dilemes ètics i morals que caldrà veure com s'aborda, perquè moltes vegades la ciència va per davant de les lleis i hi ha qüestions que són prou importants com perquè tot això ho coneguem, sapiguem una mica cap on van els tiros, podríem dir, i també quan comencin a arribar aquestes teràpies sapigui una mica què és el que els hem de dir als pacients. I aquí jo aprofito que estem en un fòrum de pediatres i d'infermeria pediàtrica per dir que la genòmica és la clau, que si tenim pacients amb malalties minoritàries, amb càncer això ja es fa, però amb malalties minoritàries encara n'hi ha algunes que no es fa, però s'ha d'insistir molt en què cal fer estudi genètic i consell familiar. L'estudi genètic és la clau, i que molts tractaments vindran per aquesta banda. I si els pacients no es diagnostiquen com Déu mane i no es fan bancs de dades com Déu mane, estem fora. Estem fora de tota aquesta revolució. O sigui, a nosaltres no ens arribarà. I llavors aquí jo crec que com a país ens hauríem de plantejar en quin lloc volem estar en el canvi biomèdic. Perquè això ja s'està fent. Fa pocs dies vaig estar parlant amb un investigador que està treballant a Holanda en distròfies de retina i ell m'explicava, per exemple, tot aquest tema dels partits animalistes i com estan treballant, per exemple, amb organoides. I aquesta és la via i és molt interessant, és un terreny apassionant de conèixer i espero que us hagi servit d'utilitat aquesta xerrada una mica per conèixer tot això que vol dir i cap on estem anant. Moltes gràcies per la vostra atenció i si voleu preguntar, estic a la vostra disposició. Gràcies.